Anem a començar una ronda de presentacions a les diferents comarques. Cada coordinadora, com tenim una implantació comarcal, tindrà la seva autonomia per a decidir un dia i un lloc per a fer la presentació, i allà on requereix que en la presència d'algun dels protagonistes estarem, perquè això donarà suport al moviment que representem d'alguna forma, per a donar-li riquesa, per a que estiguen a gust i per a tornar a encoratjar a la gent de que este moviment no el té que aturar ningú, ni les lleis que estan inventant-se, ni els atacs que estan fent algunes mogudes a nivell d'ensenyament. I això, com que no ho anem a consentir, de moment, això seria una altra llavoreta més per ajudar en el camí.